Trobar-se amb el text del Nuren, en primer lloc, és trobar-se amb un text fantàstic i trobar-se amb un text riquíssim i que un home amb 60 anys escriu parlant, fent parlar a personatges que tenen 17 i 18 i jo com a suec, que tenia 17 i 18 anys quan vivia a Suècia també, doncs reconec el llenguatge que està fent servir en Nuren per una banda. I no l'he volgut adaptar a una altra realitat perquè no, en general no crec en les adaptacions, menys en comptades ocasions, i crec que al públic li arriba perfectament igualment. Tampoc ho entenc. Si només volem divertir-nos. Ara per què vol marxar a casa? Hauria d'estar agraït de poder estar amb nosaltres. Sempre s'ha d'estar en guàrdia contra els extrems i l'extremisme, però ara, especialment en temps de crisi, tot es converteix en molt fosc i molt, molt terrible, i el que és important és que hi hagi esperança. I jo crec que, tot i que l'obra té la seva moments de cruesa o el que sigui, doncs sí, és important que hi hagi esperança i que es lluiti amb tot el que es pugui a través de la cultura, a través de l'art, a través del teatre o a través de l'esport. El que sigui, amb els mitjans que un té al seu abast, s'ha de lluitar contra això, contra l'extremisme i contra la intolerància. I quan la gent no s'escolta, aquí és on hi ha perills. Thank you.